Contes clàssics. L'atrapa-somnis. Temps era temps quan el món era jove i vivia una dona vella i sàvia que es deia Wakanda. Es veu que era la millor teixidora del seu poble i cada dia teixia i cosia per la seva família. Mentre treballava, observava una aranya que teixia tranquil·lament una teranyina en un racó de la finestra de la seva tenda. A la Wakanda li agradava que totes dues, a la seva manera, fossin teixidores. Cada matí, l'aranya arreglava els desperfectes que s'havien fet a la teranyina durant la nit. Atrapava moltes mosques i mosquits que provaven d'entrar a la tenda. Així protegia la família de la Wakanda i ella la considerava una amiga. Cap dels membres de la família de la Wakanda feia gaire cas de l'aranya, tret de Lenapai, el seu net. No suportava veure-la. És una solemne bestiesa. Teixir la teranyina un dia, tornar-hi el dia següent i l'endemà també. No té cap sentit. L'aranya no pot fer altra cosa. És la seva vida. Lenapai se'n reia. No voldria pas ser aranya. Quina vida tan avorrida. És una manera molt trista de passar el temps. Un matí, la Wakanda es va alegrar de veure que l'aranya tenia un sac d'ous a la teranyina. Aviat tindria cries, que potser anirien a protegir altres famílies. Això esperava. Quan va sortir de la tenda per anar a buscar aigua, Lenapai s'hi va esmunyir. Feia temps que esperava aquesta oportunitat. Ja se n'havia tipat de veure aquella aranya tan ruca teixint la teranyina sense parar. Allò s'havia d'acabar. Va agafar la sabatilla, però justament quan aixecava el braç per esclafar l'aranya, la Wakanda va arribar i li va agafar la mà. No, Lenapai, no li facis mal. Per què? Només és una aranya. Per què la protegeixes? La dona s'ho va pensar un moment i va somriure. Perquè ella és exactament igual que jo. Lenapai no va entendre la Wakanda. Ell era com l'aranya? Què volia dir? El noi es va arronsar d'espatlles. Si la seva àvia volia deixar viure l'aranya, endavant. Va prometre que a partir de llavors la deixaria estar. La Wakanda va estar contenta d'haver tornat just a temps i va demanar perdó a l'aranya. Sisplau, perdona el meu net. És jove. Algun dia ho entendrà. Aquella nit, els ous de l'aranya es van obrir. El vent es va emportar dotzenes d'aranyetes. Van sortir per la finestra per anar a viure la seva pròpia vida. Com tots els nens han de fer tard o d'hora. L'endemà, quan la Wakanda es va llevar, va mirar si l'aranya encara hi era. Li va agradar veure que encara era al seu lloc, en un racó de la finestra. Les seves cries ja no hi eren, però ella sí. Com sempre, arreglava els desperfectes que s'havien fet a la teranyina durant la nit. De sobte, l'aranya va deixar de teixir i es va acostar a la Wakanda. Gràcies per salvar les meves cries del teu net. La Wakanda va trigar un moment a adonar-se que era l'aranya qui parlava. Va exclamar sorpresa. Pots parlar? Sí que puc, però només a qui desitja escoltar. Com a agraïment per salvar-nos, et faré un regal. No fa falta, aranyeta. Admiro la feina que fas a la teva bonica teranyina. Amb això en tinc més que suficient. Tu admires la meva teranyina? Llavors aquest serà el meu regal. Et teixiré una teranyina com no n'hi ha cap al món. I així l'aranya es va posar a teixir. Va fer una teranyina al racó de la finestra que brillava com si fos de plata. Va començar per l'exterior i va anar avançant cap al centre. Mentrestant, parlava amb la Wakanda. Observa com teixeixo i aprèn-ne, perquè aquesta teranyina és una atrapa-somnis. Els teus somnis i pensaments bons hi quedaran atrapats i es quedaran per sempre amb tu. Però els teus malsons i pensaments dolents la traspassaran i no et vindran al cap mai més. Aquella nit, la família de la Wakanda va dormir amb la teranyina màgica al racó de la finestra. I movent-se amb la brisa, els fils de seda van tamisar els seus somnis. Tot el que era lleig i dolent va sortir flotant i es va perdre en la nit, mentre que tot el que era bonic i bo es va quedar enganxat a la teranyina. A partir d'aleshores, la Wakanda i la seva família van viure una vida plena de pau i felicitat, guiats pels bons pensaments arrapats a l'atrapa-somnis de l'aranya.